Ha aconseguit el primer gol. Tenim molt soroll aquí al darrere nostre, però intentarem comentar una mica com ha anat tot aquest partit. Un primer gol teu, moltíssims nervis, no? En resum. Bueno, sí, la veritat és que ens hem ficat per davant i potser després no hem anat tant a porteria, ens hem basat més en la defensa i sabíem que les nostres armes eren sortir el contraatac. I bueno, és un equip amb molta il·lusió, s'han reinventat amb les petites, amb els grans de tota la vida, i realment és un molt gran aquest mèrit que acabem d'aconseguir. La veritat que us veieu ja xutant penals? Bueno, no se'ns donen gaire bé, intentàvem que no. Intentàvem que no, perquè no se'ns donen gaire bé. I realment intentàvem doncs guanyar-ho al partit. Bueno, al final una sisena Copa d'Europa. Sí, molt contentes, la veritat, el Voltregà es mereix això i molt més. Doncs la reclamen, que estan totes saltant. Sí, volíem parlar un moment amb el Jefe Rovira, quins nervis de final, eh? Sí, al final, és una final amb tots els ingredients, mai millor dit. Al final hem tingut la fortuna que caigués de la nostra part. Dèiem abans del partit que lluitàvem per això, doncs molt content de cada una de les jugadores, perquè ha estat una temporada molt dur, molt difícil, ningú donava res per elles, han demostrat que són el que són perquè s'ho mereixen i perquè entrenen i perquè hi creuen, i felicitar-les perquè han demostrat que són les millors del món. Ara ens deia la Moixa Barceló que es volien estalviar els penals, que no se'ls donen gaire bé, diu. Bueno, la veritat és que ja n'hi hem pensat amb els penals, si podia ser arribar a guanyar ja abans de la pròrroga millor, però bueno, al final l'important és guanyar, sigui com sigui, i ho hem pogut aconseguir. Felicitats, sisena Copa d'Europa pel Voltregà i primera per Jefe Rovira. Sí, exacte. Bueno, el que és important és que sigui la sisena al Voltregà, que sigui l'únic club que en tingui sis, que van fent el gol de la victòria, una jugadora de Sant Hipòlit que ha nascut amb el Voltregà, s'ha criat al Voltregà i ha acabat aconseguint el gol de la victòria i representant el que és el Voltregà a la gent de Sant Hipòlit. Doncs a celebrar-ho com cal. I tant, moltes gràcies. Ha estat a tocar, però finalment no ha pogut ser. Un somni que s'esvaeix, però la lluita l'heu tingut fins a l'últim segon. Jo crec que ha sigut dos partits tan intensos i tan complicats que al final ens ha passat factura. La veritat és que avui no hem jugat com sabem, però bueno, el rival també és mèrit del rival, però jo crec que al final estàvem asfixiades i la gent ja no pensava, no? Em tiràvem amb el cor, però el cap ja no ens funcionava. L'Aina Florença, que és la que ha aconseguit el gol de l'empat, és també de les que s'ha desesperat més quan ha vist que aquest títol s'us escapava. Bueno, és una noia molt jove, acaba de fer els 16 anys, i aquestes coses, pues, l'afecten més que les demés, no? Les demés ja han perdut algun altre final, no? Ella, pues, ja s'ha viscut molt greu. De tota manera, el Palau ja s'ha fet un lloc en l'hoquei femení europeu i segur que arribaran més finals a 4.
Sí, segur que sí. El que passa que quan ho tens tant a tocar, doncs, quan faltava un minut per acabar ja la pròrroga, doncs ara no els hi pots explicar això a les jugadores, perquè ara només veuen que han perdut quan ja ho tenien a tocar. No? Fa una mica de por que també caiguin una mica a l'Hockey Lliga. Sí, però, bueno, però que això és la vida, no? Caus, et tornes a aixecar i això és l'esport. No hi ha més, és el que ens queda fer. De tota manera, cap retret, perquè s'han deixat la pell. No, no, en absolut. Jo estic molt orgullós i satisfet, no? Perquè les jugadores han deixat la vida aquí. Doncs enhorabona igualment, Miquel. Moltes gràcies a vosaltres, vinga. Doncs, Maria, un gol providencial. Ha estat sortir, marcar i marxar. Aquí us deixo aquest regal. Sí. No ens esperàvem pas i ha sortit a tope i buscar-lo i he aconseguit marcar, però és un gol de tot l'equip i és mèrit de tot l'equip per tot el treball que portem fent aquesta temporada. Quina final, eh? Després d'una semifinal molt tranquil·leta, heu tingut una final amb tots els ingredients. Sí, sí, hem patit moltíssim i l'1-1 ens ha matat molt perquè hem pensat portem tot el partit guanyant i ara ens han remuntat, elles pujaran, nosaltres estem baixes i encara perdrem, però hem aconseguit remuntar i supercontentes. I ara sou supercampiones d'Europa perquè sou les que teniu més copes. 6 copes d'Europa a les vitrines, eh? Que no és qualsevol cosa. Sí, això és un mèrit de tot el club, de totes les jugadores que han anat passant i que han deixat història i ara hem pogut agafar el relleu les més joves i estem superorgulloses de tot. Com es celebra una 6ª Copa d'Europa? No sé per què no n'he guanyat cap, però avui ens espera una gran tarda. Una gran tarda i una gran nit i una gran setmana, segur. Sí, sí, perquè és que encara no ens ho creiem, jo mateixa encara no m'ho crec i supercontentes. Doncs ja t'ho pots creure, felicitats. Moltes gràcies. Doncs ja ho veieu, la Maria.